Per què hem demanat per als nostres projectes als serveis de Saó Prat? Doncs els hem demanat per dues raons. La primera raó és la professionalitat, la qualitat del servei i perquè ens avenim molt. I la segona és perquè tenim dues coses en comú. La primera cosa que tenim en comú és que la seva feina es basa o se suporta en la mateixa base teòrica que el nostre treball, que és treballar per la inclusió, per la solidaritat, per la convivència, pel respecte, pel civisme, i això fa que ajudi a la gent a viure bé i millor. La segona raó és el fet que Saó Prat treballa amb ciutadans, amb persones que viuen aquí al Prat, nosaltres també, cadascú amb la tasca que té encomanada i cadascú amb un segment també diferent, però treballem amb els ciutadans, nosaltres portem la feina aquí, ells, aquests altres ciutadans, la milloren i la filtren i torna una altra vegada a arribar a aquest nostre projecte, aquesta feina nostra, a la resta de ciutadans. De manera que el que fem Saó i el Centre de Normalització és que la nostra aportació econòmica per rebre aquests serveis reverteix una altra vegada en un projecte social. Per tant, podríem dir que Saó Prat i el Centre de Normalització Lingüística treballen junts a favor del bé comú de la ciutadania del Prat.